Bones, què tal? Com estem? Molt bé, estàs al lloc del nostre tecnòleg, habitualment. És que el tecnòleg fa dues sessions, que és tan distància. Però no passa res. Però aquesta és la gràcia de la tecnologia. Això mateix, qui millor que ell per explicar-nos-ho. Jordi Giné, què tal? Molt bon dia. Bon dia, bon dia. Hola, què tal? Bé, no? Perquè te veig aquí tot posat. Té un fondo, minyana. S'ha posat un fondo. Ell és guapo, però el fondo l'ajuda també. És veritat, li ressalta més els ulls, eh? Tant de blau, tant de blau. Que m'estan dient que si sóc l'Auronplay de les Terres de l'Ebre. És que jo te puc dir una cosa? Jo em vaig fixar d'això al reel que vam fer últim del programa de la secció anterior. Tens aquí així, la careta així, sí, el pelet i tot. Sí, igual podem fer... Li falta l'arracada, potser. On hi portes? Me porto, bueno, tinc un foradet que no sé si ell també ho porta, una dilatació d'aquestes petitetes. A veure si és la mateixa persona i... I nosaltres no ho sabíem. Jo diria, si en cas, que trobo que jo sóc més gran que ell, si en cas ell m'ha copiat a mi. Això tinc claríssim que sí. Això tinc claríssim que sí. I no t'arriba a la sola de la sabata, però bueno... No. Bueno, això no se'n podia discutir. Ell va a la seua i tu estàs aquí en nosaltres a un ràdio. Lo que Jordi Giné sí que en sap molt, i és que avui cal parlar d'això, és de làsers. Molt bé. Vos recordeu l'època aquella? Jo me'n recordaré tota la vida, Jordi Giné, a Amposta, a festes majors, que hi havia alguns actes que ficaven alguna pantada així gran, però te parlo de fa molts anys, eh? Sí. I en los làsers aquells... Los punteros, no? Los punteros aquells rojos, tothom allí intentant... Bueno, els xavalets, no? Intentant... Mons pares no em van comprar mai perquè dient que si me'l ficava a l'ull me feia... Sí. Cego! No em van comprar mai cap. Jo tampoc, però això és un mite o què? Perquè et fiquen això a l'ull. No? Ara parlarem d'això. Veus? És que per què tenim el tecnòleg per parlar de tot això? Vale, va, doncs comencem. A veure què mos has preparat avui, Jordi. Ai, que si mos ha quedat parat. Tant de Dubai. Ara. Que t'havies quedat parat. Sí, perfecte. Vale, no, doncs avui parlarem una mica de lo que és lo làser, no? Lo tal làser com a tal, lo que coneixem, no? No sé si una mica lo que deia Àngel, dels làsers típics de la plaça de bous o de les festes. Estos làsers, bueno, tenen una història i actualment s'utilitzen per moltes coses, més que per assenyalar o per jugar una mica, no? A mi, he fet una mica de recerca perquè tampoc sabia molt bé la història del làser com a tal. I, bueno, és una de les tecnologies que nosaltres utilitzem aquí al FabLab, vale? Per a fer moltíssimes coses. És una eina molt, molt funcional, val? I, jo tinc aquí un dato molt curiós, no? Ja es comença una pregunta. Quin any creieu que es va inventar el tall làser? Espera't, és abans o després que internet? Dóna'm-nos una pista. Abans. Vale, jo dic que al 20... Al 30, als anys 30. Jo dic que... Va fort. Jo dic que... Al 40... Entre el 40 i el 45, per la Segona Guerra Mundial. Hosti, però quina cosa més curiosa, no? Que quan parlem d'impressores 3D, bueno, aneu de cara al 2000, no? I quan parlem de làser, que és algo com molt guai, no? Del làser, no? És algo com molt futurista. Bueno, aneu als anys 30. És que nosaltres som rarets. Perquè em dona la sensació que el làser com a tal ja fa més anys que està. Vale. En plan, Lídia? Ho veig com... No sé, és que igual soc molt marvelita, però en plan el làser, els alemans, ficant-li... Jo que estic com en Lídia, saps? Ficant-li així el cap a veure si fora d'haver algú. Però tu ho has dit abans, tu has dit anys 30. No, jo he dit abans perquè per a mi... Sí, 30 i 40, eh? No, jo crec que s'ha... S'ha anat treballant abans de... En les joies, el làser també per a fer joies, no sé. No sé, serà més tard, a veure. Vale. I una comparació ràpida, a veure si... Què creu que es va... Que era funcional abans, no? Que tenia més sentit? El làser com a perforar, no? Com a tall làser en si? O la pel·lícula de Star Wars en l'espasa làser? La pel·lícula sempre. És que a mi m'agrada molt la comparació, no?, de l'espasa làser que ho talla tot, que és indestructible, no?
Pues lo que és el tall làser va sortir abans, va sortir 10 anys abans que la pel·lícula de Star Wars. La pel·lícula de Star Wars va sortir l'any 77, que ho tinc aquí apuntat, i el tall làser va començar a ser funcional al 65. Escolta'm, jo en Jordi Giné passo, ja, perquè totes les preguntes que fan un encerto ni una. No, però Jordi no sap que igual abans estaven ja maquinant-ho. Sí, claro, no, segur que ho van pensar, però... Bueno, no va ser funcional, vale. Per com? Tant, que no va ser funcional hasta el 60, has no. dit? Exacte. Vale. Hasta el 60 i pico. I es va començar a implementar per a tallar uns troquels de diamants, ahir buscar per internet, de l'empresa Western Electrics. Molt bé. Però veus, jo ho he tirat tot massa abans. Aquí a les Pedreres d'Ullacona també se talla en diamant la pedra. Diuen. Sí, bueno, sí, completament. El diamant és un dels més durs que hi ha. Però bueno, estem en els làsers, a veure. Sí, sí, el làser, a veure, al final el làser se va començar a inventar, hi ha diferents tipus de làser, jo aquí tinc tres apuntats, vale? I nosaltres, per exemple, el FabLab, el que utilitzem, el que tenim actualment, és un làser de diodo. Vale? Existeixen tres tipus de làsers. El que és diodo, que és com un LED, vale? Un lo típic LED, és a dir, el que nosaltres tenim clar que veiem a les festes d'agost o als bous o al cine o a la cinta fresca, el que sigui, vale? Aquest és un làser de diodo. Al final hi ha unes piles petitetes que alimenten un petit LED. Aquest LED té un gas dins encapsulat i aquest gas proporciona, quan li donen electricitat, aquesta llum, vale? Aquesta llum a partir de la potència que tingui, de les augments, de les lents d'augment que tingui dins, no? Té més potència o no. El que fa és, el làser al final la funció, com funciona és agafant aquesta llum i condensant-la en un petit punt que el que fa és pujar la temperatura d'allò que toca moltíssim. I en això fa crema i, no? I fa un gravat o un tall, depenent una mica del que estiguem buscant. Que fort, sí, que sí. Fort. No, és molt curiós, no? Això de que dins tingui el gas, les lents, que depèn de com amplien. Perquè, Jordi, això, en plan, este làser és per a... a veure, no ho puc dir tècnicament, però no tinc ni puta idea. Però, este és lo que forada, no? Lo que podríem dir que perfora, o no? Vale, a veure, aquí los tres foraden i els tres marquen en funció una mica de la quantitat d'electricitat que li passi. Vale? Vale. O depenent també de la quantitat de gas. Perquè, per exemple, este que jo he dit abans, dels xavals quan portàvem allò a PAM, aquell làser sí. No forada. Aquell no forada perquè estem parlant de que són vapiles, té molt poca potència, vale, però, vale? Però si et va l'ull, sí que et pot fer mal, ja que és bastant intens i et podria acabar fent mal vale. A la retina o al... Què és per la intensitat? És per la intensitat i pel temps també, eh? Al final és vale. Com tot, si tu fiques la mà ràpid al foc no et cremes, vale. Però si fiques la mà a mitja hora... Vale. Pues, veus com ma mare tenia raó? Pues sí. Bueno, això també és com quan vas a depilar-te en làser, que et fan ficar les ulleres aquelles anti... No? Però que tu que te depiles? Jo, és com si estigués a la pel·lícula de Star Wars. Todo. També. Molt bé, així m'agrada. Pues me depilo les cames, però igualment has de protegir els ulls per si de cas. I sí. Si a la xica se li dispara la pistola de cara a la cara, què? Eh? Claro, claro. Hombre, miñana, és que... Seguim. Bueno, tinc que dir que jo em vaig operar dels ulls per la miopia, que això està molt de moda també, i l'operació també es fa en làser. És a dir, és un làser controlat que el que fa és cremar diferents parts irregulars de l'ull, de la part interior de l'ull, per deixar la planeta. I és aquest tipus de làser. És un làser de diodo. De diodo. Diodo. Diodo, que és un diodo LED. Vale, diodo. Diodo LED és, però és làser. Diodo. Sí. Vale. Què més? Vale, va. Quins més n'hi ha? N'hi ha dos tipus més. Vale? Nosaltres aquí no en tenim, vale? Perquè ja es comencen a ser làsers bastant potents, que més endavant, potser aquí el FabLab fem la inversió en comprem un, que a mi m'encantaria, que és un làser de gas CO2. En vez de tindre-ho encapsulat dins a un petit diodo làser, el que tenim és una bombilla bastant gran, en un bastant de gas dins, i el que fa és reflectir. Este gas acaba traient el que és la llum làser, se reflecteix per diferents espills i acaba tallant. Aquestes solen tindre entre 30 i 300 watts de potència i aquí estem parlant de que talla ja fustes, estem parlant de inclús 2-3 centímetres que es talla en una passada. Vale? I són làsers bastant potents ja. Escolta'm, jo estava buscant la imatge d'este làser que mos dius ara i me surt que també va bé per a la millora de la pell, cicatrius, arruga, això és veritat també? Sí, claro, que en làser també se tracten coses d'estes, no? O són coses diferents? O són coses diferents? Podria ser, no tinc... Suposo que la tecnologia és molt pareguda, però l'aplicació i la potència, depèn de com ho apliques, servirà per una cosa o per l'altra. Vale, no ho sé, però...
Sí, bueno, és el que abans ha dit, no? De, que depenent això, de com s'aplica i la potència, uh-huh. pues... Claro. O té forada o, és el que t'anava a dir. O té trau la ruga. O et fa el piercing o... o te, saps? Que és una mica el que nosaltres fem aquí. Al final tenim la capacitat de poder tallar fustes o tallar pells o diferents projectes que us puc explicar una mica, o marcar-los. És a dir, si fem a una velocitat uh-huh. molt alta o una potència baixa... El làser passa molt ràpid i no crema, però estem fent un marcatge. En canvi, uh-huh. si fiquem una potència molt alta, una velocitat molt baixa, tira molta potència, va molt lento i acaba tallant, acaba perforant. No? És l'eina, no? El principi bàsic del làser. Que guai. Bueno, i després existeix l'última, aquesta jo no n'he vist mai cap, no n'he tingut mai cap davant, però s'estan ficant de moda i que comencen a ser una mica més econòmics, que es diuen els talls de làser per fibra. Igual que avui en dia la fibra d'internet va super ràpida, tenim les làsers que van per fibra, que tenen molts canals i molta potència, on se multipliquen lo que són les canals de potència del làser i se concentren. Val? I estem parlant de que les màquines de fibra van de 300 watts a 10.000 watts. Claro, una màquina de 10.000 watts de làser acaba tallant planxes. Com? Te talla un bloc de pisos, rotllo aquell d'X-Men, saps quan se llevava les aquí, ulleres? Este sí, lo de que té un ull llau, no? Sí, sí. És este, doncs pues és bàsicament això, perquè estan tallant xapes d'acer inoxidable d'estar 12 centímetres. Ole! Se diu ràpid, fort, 12 centímetres de un monstro així de placa de ferro i te la talla en un moment. Que curiós. Pues bueno, perquè concentren molta potència en les fibres del làser. No? No sé si heu vist mai per internet el que són TikToks i Instagrams. Són vídeos ràpids que fiquen algo o estan molt de moda també els pantalons vaqueros. Fiquen els pantalons vaqueros i el làser li marquen les com si tinguessin, que estiguessin desgastats. Això fan les màquines de fibra de làser i és super ràpid i surt un munt de fum, va i te l'ha gravat. Sí. No sé si ho heu vist mai. Sí. Sí que ho heu vist. Jo n'he vist bastant i me quedo flipant. Veient lo ràpid i però pensava que això era una mica mentira, però veig que no. No, no ho és. Los de fibra van molt ràpids perquè tenen la capacitat de tindre molta potència i no els fa falta anar lentos. Jo no ho havia vist, però gravar. Ho acabo de veure ara mateix. Sí, sí. Sí, pues és increïble. I a més és que trau està com un fumet, si no m'enganya. Sí, perquè està cremant i llavors el que fa és tindre molta velocitat. Jo tinc dues preguntes per al professor Giné. Vinga, professor. Una és, per exemple, això que sí. Graven lletres o el que sigui, a joies, etc. Se fa en làser, això? Se fa en làser, uh-huh. Sí. Vale. Estàs pensant en el que marca les copes quan hi ha una final de futbol. Bueno, o que a vegades sí. Portes a, no, a la joieria i dius, escolta, me pots ficar Lydia Forever and Ever? I diu, vale. Aquí hi ha dos tipus de gravat, per les joies o pel metal. Està el típic que és una màquina control numèric. És una broca molt petiteta que el que fa és marcar, uh-huh. no? És llevar, és com un taladro, però molt, molt precís, no? Una punteta molt minudeta. I l'altre és el làser. És depèn una mica del tipus de metal o de la forma del material en si. Uh-huh. I després, una altra pregunta és, ara Vinga. Que nosaltres vivim aquí pel Delta i estem aquí, allò quan se dia, vaig a passar el làser a l'arròs, sí, ara jo t'ho explico. Ho dic per si és... Jo crec que és el mateix que has explicat al principi. Per anivellar la terra... Vale. Ara entenc. Sí? No sé si m'estic... Sí. Entenc que també és làser com el que tu estaves parlant fa un moment. És el mateix. Però això sí sembla més als que anaven a festes, dels crios, vale? Vale. Perquè això l'únic que fa és marcar un punt i un... És a dir, aquí s'utilitza molt quan tu entres a una botiga, vale? I pipim, i sona el timbre. Vale. Això moltes vegades és un làser. O el que hi ha als ascensors, quan detecta que està passant algú. Vale. Però és un làser. Però té poca potència, perquè si no tallaria el coll. Quan exacte. Exacte. Hòstia, si no serien els juegos de l'hambre o passar una pel·lícula d'aquestes. Això podria ser la nova pel·lícula de Destino Final, que és que s'han passat de rosca en el làser de l'ascensor i quan passes, brrr, te fa trossets. És que quan li ha, has dit... Li ha pegat més voltatge. Sí, Jake, quan has dit això del làser de l'arròs, claro, tu estàs parlant a nivell de topografia, no?, per marcar el terreny. Sí, és claro. Que nosaltres mos pensàvem que tallaven l'arròs allí. Pss, bueno, és que, perdona, igual acabo de fer el futur, ¿vale? També, i ara les cosechadores que inventa Jordi Giné ja me sega... Ah, mira. Escolta. T'acabem de donar una idea, estic Jordi. Estic pensant en fer una patent, ja, La sega làser. I... La sega làser de l'arròs. Veus? La sega làser... Escolta, és que igual se podria dir...
Obi-Wan Giné. Pues hòstia, hòstia. Vale? M'ho apuntaré per patentar-ho si no em fotrà el nom. O Jordi Kenobi, qui ho sap, qui en sap. Jordi Kenobi, queda bé. I el veus en la publicitat d'aquestes noves cosechadores del Delta en ell, en l'espaseta. No, no l'espasa. Això és com per a traure la xufa quan m'anes llamenar, doncs bueno, que ho talli tot directe i recte i au. Veus? Escolta, totes les coses que inventem aquí. L'última pregunta també tinc, que suposo que és el que estem parlant, que és el mateix. També jo vaig fer obres al local i van vindre en un làser que de sobte fa tota l'estructura per marcar els teixos com tenien cana, les canaletes de llum. De sobte la sala la va marcar tota, com si i allà anaven marcant després en rotulador, no? Han de col·locar cada cosa. Vull dir que al final és una mica el que tu dius. Els que fan topografia és un emissor i un receptor, però això ho fiquen a l'altra banda, un espill perquè torni i sapiguen la distància que hi ha entre un lloc i l'altre i l'altura. I l'altre, el que tu dius de marcar, que són els típics de color verd que tenen com una creu, això simplement estan a una espècie de burbuja que estan flotant i el que fan és tindre és un zero absolut. Estan completament rectes i el que fan és marcar les parts de l'habitació perquè tinguéssim una paret recta o fiquéssim un quadre ben recte. No hi ha més. Veus? Ho dic perquè igual tallem, com igual te marquem, fica bé els quadres i... O mos depilem. O mos operem els ulls i tal. Que fort, el món del làser. I mira, a mi m'han assegurat este tòpic que sí que et fa mal als ulls, que això, veus? Jo em pensava que era un bulo. Claro, com veus aquell puntet tan menudet, dius això, bé, però sí. Doncs mira, i ara l'última que així explicaré, que és la tecnologia que jo he sentit més d'una vegada, però no he pogut verificar perquè no he trobat res, és que diuen que els ovnis, realment, els que venen a la Terra, o estan provant ara l'Amèrica segurament, és que impulsen les naus espacials a partir d'un xoc de làser des de la Terra o des del planeta on se tira. És a dir, és un aparell, és un ovni, un aparell volador, que té una espècie de puesto per a parar el cop, va absorbir este làser i de la inèrcia del cop del làser fa que viatge per la galàxia. M'acaba d'explotar el cap com un planeta d'estos que es veuen... Exacte. Va una mica per aquí. I per tornar, el que fan és tindre un espill. I quan l'envien, l'espill toca el làser, el làser toca l'espill, però ho rebota una altra vegada i te'l torna per atràs. Sí, que això seria com un billar impulsat per làsers. D'aquí cap allà. Exactament, per la galàxia. El que fan és simplement per coordenar és tirar l'impuls làser a anys llum i quan t'arriba te torna per aquí. Escolta, t'envio a Lídia al Fable perquè quan tinguéssiu aquestes inspiracions de billars espacials poguéssiu parlar vosaltres dos d'aquestes temes perquè veig que aneu molt lligats. Sí, veus? De pregunta no n'encerto ni una, però d'idees n'hi dono alguna. Veus que bé? Entre els ovnis en billar i les espases làser pel Delta, escolta, jo avui això és increïble, eh? Jordi, com... Vull dir, a mi, ara parant seriosament, com de... Ah, que abans no era, no? En sèrio? No, sí, però... És de broma. Que ara ho penses bé, dius, anem a parlar de làser, i dius, bueno, làser, i te'n dones compte que pot anar des de salut a tecnologia més avançada, a cadenes de producció per a tallar des de ferros, planxes d'alumini a materials com fusta, però també per a temes més de salut, etcètera, no? Vull dir que... Sí. És un món molt obert. És molt obert i encara s'està explorant moltíssim. Una de les coses que va inventar o està inventant no sé quina universitat és d'Amèrica també, Amèrica ho fan tot, és que l'estan inventant l'holograma tal com nosaltres hem vist a les pel·lícules de tota la vida, d'aquestes hologrames tan guais que apareix allí, però de veritat, que es pot tocar i tot. Hòstia. I ho fan a través de petits impulsos de làser que xoquen a l'aire. És a dir, llancen dos làsers i allà se xoquen els làsers, el que fan és crear aquesta energia que es volatilitza a l'aire, però el que fan és enviar moltíssims pulsos que nosaltres som incapaços de veure, vull dir, estem parlant de 3 o 4.000 pulsos per segon, perquè si sigués continu, cremaria i llavors allà en toqués els làsers desintegraria el material. I perquè això no passi, ho tiren molts de pulsos molt continus, pa, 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 a molta velocitat, i el que fa és no calentar les molècules de l'aire, llavors no estan cremant. Llavors se podria tocar perquè tindria una part física, però no ens cremaria. Ho estan inventant.
Vaya, vaya, tu. Escolta'm, quines coses, eh? Impressionant, impressionant. Pues sí, pues sí, pues sí. I Jordi, vosaltres aquí al FabLab, esta tecnologia, com, no sé, si mos pots parlar una mica, com l'esteu implementant, què esteu fent? Sí, sí, sí. Ell talla i marca. Nosaltres, sí, tallem i marquem. Nosaltres, igual que la peluqueria, tallem i marquem. Poc més. I ell és peluqueria 5 euros. Sí, peluqueria FabLab. El làser. Fiques-lo cap a un casco que tingui i te deixa d'aclarit. Mira, igual que ho implementem a la sega de l'arròs, qui diu que no et sega el parrús o el cap, també te pot segar el pèl. Escolta, exacte, estem ara en les maquinetes, però qui et diu que el futur no és tallar el pèl en làser? Bueno, jo pues trobo que prefereixo les tisores. No. Mira, coses pitjors vos fiqueu al cap, que depèn de quin amoníac te tires de tinte, te quedes calva, eh? Fa coses pitjors al cap, tu. Jo coses pitjors m'he ficat al cap. Ja ho saps. Bueno, va. Va, coses sèries. Sí, sí. No, un dels projectes així que hem utilitzat més la màquina és un noi que té una marca de roba que es diu Peralta Cloud. Uh-huh. I ell el que fa és intentar... Ell treballa dins el sector de l'automòbil i agafa els subproductes de l'automòbil de gamma alta, en aquest cas és la pell dels assientos dels cotxes, tenen uns troquels i una vegada han tallat ja els troquels dels assientos, aquests trossos de pell els tiren. I com que no els acaben de reaprofitar, al final ho acaben triturant. Val? I ell el que fa és comprar aquests residus per baix preu, ja que però és pell de molt bona qualitat, i ell els porta aquí, bueno, aquí hem estat fent diferents proves, i en el làser el que ha fet és tallar els patronatges de diferents complements de roba. És a dir, al final serien carteres, tipus de gorra, és que ha fet un munt de coses, la veritat, que està fent un munt de coses. I ho han provat de fer els patrons en la màquina de tallar, eh, directament. Que fort, Jordi, cada dia ens sorprens en coses que venen a fer-vos aquí al FabLab, eh? Que nosaltres no estem tan al cas i cada setmana ens explica algú en alguna idea i en coses que surten d'aquí, que xulo. Una passada. I sobretot molt de reciclatge, que això ens agrada. Sí, al final és el futur, no és això que veu aquí detrás, el futur és el reciclatge i l'economia circular que és entenem. Jordi Giné, moltíssimes gràcies. Gràcies per no haver fet preguntes avui i una que n'has fet, bueno, encara. Bueno, va, la setmana que ve més. Bueno, hem anat 20 anys només de diferència, no passa res. No passa res. Moltíssimes gràcies, Jordi. Molt bona setmana. Fins la setmana que ve. Adéu. Adéu.